moltes d'elles a nivell de personal o coses puntuals d'assistències tècniques, altres, com per exemple una que se denuncia a la sindicatura, que nosaltres anem a preguntar directament, que són per exemple les remodelacions que s'han fet de la seu en València. La sindicatura parla d'un expedient de 141.000 euros, però nosaltres en la pàgina web de Baersa hem trobat tres negociacions que s'han fet que sumen vora els 800.000 euros per a remodelar les plantes d'aquesta oficina. És a dir, no entenem què ha passat ahir. Volem fer preguntes parlamentàries per a saber per què la sindicatura només ha accedit a un expedient que parla de la remodelació de la seu de 141.000 euros, que ja és prou, però nosaltres directament en la pàgina web de Baersa trobem almenys tres expedients que sumen 800.000 euros només que per a remodelar aquesta seu. Això són exemples, no? Però bé, vos anem a parlar del tema i és aquesta proposició de llei que té una composició de 10 articles, 2 disposicions addicionals, 4 disposicions transitòries i 3 disposicions finals, que no solament venen a plasmar una problemàtica com la que ens ocupa, que és la lluita contra els incendis, sinó que ve a demanar més coses. I és, per un costat, reflectir aquesta problemàtica de la dispersió en quant a la diversificació. Per tant, apostem per una unificació del servei, creiem que és fonamental tindre un organisme com aquest. Creiem, a més, que hem d'assumir el repte de fer una gestió pública d'aquest servei i demanar les competències que a dia d'avui no estan assumides i que s'han de negociar en la Comissió Mixta de Transferències de Competències. És a dir, una de les disposicions parla directament que el Consell exigisca al Govern central les transferències que a dia d'avui desenvolupa l'empresa Traxa, que van des d'actuacions mediambientals de tot tipus, ja siga de classificació i deslinde de vies pecuàries, conservació de la biodiversitat, conservació de zones verdes, infraestructures rurals, etc. És a dir, hi ha moltíssimes competències que estan desenvolupant des del Govern central i que s'han d'assumir immediatament per la Conselleria de Medi Ambient, en aquest cas, és a dir, aquesta negociació. Després, la redefinició de les funcions de Baersa, que en aquesta proposició de llei les limitem única i exclusivament en l'àmbit d'actuació de la gestió i tractament de residus. A més, posem un límit temporal, perquè sabeu que deixar això en mans del Partit Popular és córrer un risc. Posem un límit temporal a l'aprovació del reglament que faria efectiu aquest projecte de llei, és a dir, l'entrada en vigor d'aquest projecte de llei tindrien 3 mesos màxim per a l'elaboració del reglament i després en els 10 articles se fa una configuració de lo que seria la gestió pròpia administrativa, que tampoc vos vaig avorrir molt, i el que ve és a definir això, un òrgan que a dia d'avui no hem trobat cap exemple similar en altra administració, és a dir, seria una aposta prou valenta del govern autonòmic desenvolupar un organisme administratiu com aquest, però també hem de dir, no hem trobat ningú exemple perquè tampoc hi ha exemples de la descoordinació i desorganització que hi ha en la prevenció i lluita contra incendis en altres administracions. És a dir, totes les administracions a les que ens hem acudit per a veure com gestionen aquesta problemàtica, tots tenen dintre de les conselleries elements de coordinació i unificació per a quan se produís un incendi, per a prevenir-lo, ja dic, i també després per a la posterior reforestació. Com que en l'administració valenciana el descontrol el pateixen tots els àmbits i sectors que vos pugueu imaginar, doncs nosaltres creiem que hem d'aportar alternatives i mesures efectives per a reconduir una situació com aquesta. Denunciem que, malgrat que el Partit Popular puga dir que s'estan fent les coses bé, perquè ja des de fa uns anys catàstrofes com a tal no hem patit en quant als incendis, sí que en dades objectives
podem dir que els últims anys les hectàrees que s'han cremat sumen lo suficient com per a catalogar-les totes elles com a una catàstrofe natural, és a dir, perquè no se produïsca en un moment puntual una catàstrofe no vol dir que la situació no siga greu i preocupant, i això és el que està passant. No sé què dir-vos més, és una proposició de llei que esperem que trobi el recolzament de la cambra, no ve a parlar d'una altra cosa que d'una qüestió que a dia d'avui sembla que al Partit Popular no li ocupa, perquè una de les qüestions que li ha d'ocupar és presentar el pla de lluita contra incendis, que sabeu que sempre se presenta abans de Setmana Santa i a dia d'avui encara no està presentat. És a dir, no estan fent els deures en les qüestions que ja de per si se venien realitzant, i en això que creguem que s'ha de fer un plus, un punt de valentia a l'hora d'afrontar una problemàtica com aquesta i crear un òrgan que unifique aquestes qüestions, doncs no trobem cap iniciativa per part del govern valencià, i és per lo que nosaltres presentem aquesta proposició de llei.